A Centelles és un fotògraf modern, és algú que fent fotografia d'esport va aprendre a caçar l'instant. Va abandonar les càmeres de plaques amb trípode i pesants i va adquirir una Leica, que era la gran novetat, molts objectius, molta agilitat, i amb aquesta mentalitat de captar l'instant de l'esport, que és amb el que comença treballant, es troba davant de l'escenari de la Guerra Civil. I és l'home capaç de retratar aquells moments claus, els cavalls morts, els bombardejos de Lleida, tot el que passa al front, i fer-ho amb mentalitat de fotoperiodista. Per tant, per mi és un dels primers fotoperiodistes europeus d'entendre la foto no com una estètica compositiva per la memòria, sinó com un document per la història. Aquesta exposició té una especificitat. Aquestes 110 peces, hi ha hagut un treball científic i de recerca per documentar on van ser, qui són els protagonistes, quin moment, quin dia, quines circumstàncies. I això consta en el catàleg i acompanya cada fotografia amb una llegenda en català, en castellà i en anglès que situa aquells que no dominen la guerra o fins i tot aquells que la van viure. Però la documentem en el detall, de manera que a partir d'ara aquesta part de fotografies sàpiga exactament d'on van ser, com es van fer i quin sentit tenen.